Bona vesprada. Continuen les diferents activitats programades per a celebrar el Nadal a Algemesí. De seguida, el seu contem. Primer, el sumari. Algemesí celebra la primera fira del llibre lligada a la programació de Nadal amb la col·laboració d'escriptors i llibreries locals. S'inauguren les noves pistes d'esquaix al poliesportiu municipal amb un partit inaugural. El Parc Salvador Castells ha celebrat la primera Fira del Llibre de la ciutat, una iniciativa impulsada per la Regidoria de Cultura i la Biblioteca Municipal, en la que han participat autors locals i les llibreries de la ciutat. Es tractava d'una bona oportunitat de comprar llibres per a regalar estos Nadals. La Fira del Llibre s'ha celebrat al Algemesí amb el lema «Per Nadal, la cultura és un regal». L'esdeveniment literari pretenia atraure tots els amants de la lectura. La seva inauguració al Parc Salvador Castell marcava l'inici d'una jornada plena d'activitats que finalitzava el mateix dia a les 8:30 de la vesprada. Més d'una vintena d'expositors es donaran cita en esta primera Fira del Llibre d'Algemesí, incluïda dins la programació de Nadal. Editorials de tot tipus, autors i les quatre llibreries de la ciutat i la biblioteca municipal es posaren els seus productes al parc que es va convertir per unes hores en el centre de la cultura i la literatura de la ciutat. Una jornada que era una aposta de l'equip de govern per animar els algemesinencs a regalar llibres i a més cultura per a este Nadal. La veritat que sí, estem molt satisfets de la gran participació que ha tingut esta primera edició de la Fira del Llibre nadalenca, perquè la incorporem dins de la programació de Nadal amb una intenció, no? I és incorporar aquesta part de l'oci, però també des del punt de vista de la cultura, implicant també als comerços locals, a les llibreries locals que tenim en el nostre municipi, no? D'aquesta manera pues, combinem cultura, combinem oci i combinem comerç local, que és molt important. Estem molt satisfets amb aquesta iniciativa també en la que ha col·laborat la Regidoria de Cultura i l'editorial Gusanillo, i esperem que la participació al llarg del dia pues, ens faci pues, consolidar aquesta primera edició, que siga la primera de moltes, i que el Parc Salvador Castell d'Algemesí també siga un encontre per a la lectura, per a l'oci cultural, per a les animacions lectores que van haver al llarg del dia, per atraure al públic infantil i, en definitiva, per a regalar un llibre estos Nadals, que també és molt important. Sí, estic molt emocionada. La veritat és que m'ha emocionat quan he vist tots els estants tan plens de llibres, no sabia on mirar, i espero que la gent ho valore, que participe, per favor. Comprar un llibre és un regal, regala cultura. La cultura i l'educació són la base de la nostra societat i hem de promoure tot des de la Regidoria de Cultura i des de l'Ajuntament. Estem al costat de la fira esta del llibre, hem apostat molt i esperem que tot el món gaudisca i que disfrute, però que també compre un llibre. Però a més dels estants de la fira, esta estava plena d'activitats per a tots els gustos i edats. El taller Les cordes vocals inaugurava l'escenari de la fira. A partir d'ahir, nombroses activitats, com ara entrevistes als autors locals presents en la fira, com Àlex Bercher, Anna Giner o Teresa March, i també una taula redona amb la resta d'escriptors. Els xiquets també tingueren el seu ratet en el contacontes Contes de xiquets del món, a càrrec de Rebombori Cultural, que va ser de la Biblioteca Municipal per a celebrar-se al parc, i un taller molt divertit a càrrec d'Enric Ramiro sobre ciència. Així, durant tota la jornada, la fira va rebre visitants de totes les edats, que compraven llibres, buscaven la signatura d'autors o participaven a les activitats. També cal destacar la iniciativa de la biblioteca amb el llibre solidari a benefici d'Asfalt i Càritas. Al consistori s'ha donat la benvinguda a quatre nous agents de la policia local, així com a dos agents que han consolidat la seva plaça. Des de l'Ajuntament els han animat per a treballar pels veïns i veïnes de la ciutat. L'Ajuntament d'Algemesí ha presentat els nous agents de la policia local, així com els agents que consoliden la seva plaça. Al Saló de Plens ha tingut lloc este acte en el que, per una banda, s'han presentat els agents Morales i García, que després d'un temps han consolidat la seva plaça en la policia local d'Algemesí. Per altra banda, s'ha donat la benvinguda a quatre nous agents interins que formen part de la bolsa del cos de policia local i que s'han incorporat a la policia local d'Algemesí. Són els agents Soto, Belenguer, Díez i Galiana.
Tant el comissari de la policia local, Eric Banaclots, com el regidor de Seguretat Ciutadana, Quico Reynoso, i l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, es donaren la benvinguda, els oferiren suport i els demanaren compromís amb els veïns i veïnes de la ciutat. Anem a reconèixer, no?, les noves incorporacions al cos de la plantilla de la policia local. Encara que la seguretat pública és competència estatal, de qui depèn l'organització i funcionament de les forces i els cossos de seguretat de l'Estat, som les entitats locals les competents en matèria i àmbit de policia local. Així, la policia local del GMSI és un servei públic municipal que té com a objectius garantir la seguretat ciutadana, contribuir a la millora de la convivència de la nostra població, protegir el lliure exercici de drets i llibertats per part dels nostres veïns i complir política d'ordenació del tràfic i la mobilitat urbana. I la seva actuació es regeix, entre altres, per principis rectors de legalitat, igualtat, oportunitat, proporcionalitat, eficiència, eficàcia i responsabilitat. Per assolir aquests objectius i com a pilar fonamental del desenvolupament del nostre municipi, és primordial que el cos de policia local compte amb els recursos humans necessaris i suficients. I és per això que com a regidor de Seguretat Ciutadana i Mobilitat Urbana em congratula celebrar aquest acte en el que consolidem i afegim efectius a la nostra plantilla. Hem tingut la visió de la policia local com un cos necessari i que al final ha de fer evident aquesta autoritat que representeu. Autoritat no implica conducta autoritària, vull dir, estem molt equivocats amb això i realment sou l'autoritat. I en base a eixa funció que teniu en la gestió de la ciutat, s'ha de fer valdre. I en eixe aspecte, sempre, sempre, en primera instància, aneu a tindre el recolzament de l'alcaldia, del regidor i de l'Ajuntament. En base a això, jo simplement vos demane compromís, constància, ganes d'aprendre i, sobretot, un bon tracte al ciutadà. Els nous agents ja s'han incorporat a les seues tasques. I de nou, l'Associació d'Empresaris i el Consistori han col·laborat per portar endavant l'activitat de destrucció de paper que de forma anual s'organitza des de l'associació EMPAL. L'agrupació empresarial del GMSI, EMPAL i el Consistori de la Ciutat han realitzat un any més una acció conjunta de depòsit de paper i destrucció selectiva, una activitat que ha comptat amb la col·laboració de l'empresa TETMA, que a hores d'ara s'encarrega del servei de recollida de FEM. Es tracta d'una activitat que es va iniciar responent a una necessitat dels empresaris al GMSI-nencs. Amb esta recollida conjunta, les empreses poden desfer-se de documents d'anys anteriors o de qualsevol documentació que desitgen. Crec que per als empresaris, bueno, per a tot tipus de comerç, per a la gent professional que té despatxos professionals, la veritat és que és una activitat que portem desenvolupant-la perquè fem un conveni entre l'empresa que recull, gràcies a l'Ajuntament, a la col·laboració de l'Ajuntament, on els empresaris, pues, la veritat és que podem aprofitar el fer la entrega de paper i tindre la certificació, pues, a un cost reduït. I la veritat és que des de, bueno, pues, ja crec que són 5 anys que va eixir la llei de protecció de dades, que d'alguna forma, pues, no ens obliga, però sí que ens aconsella que n'hi hagi aquest tipus de recollida de paper. I bueno, pues, jo destacaria, a lo millor, 3 o 4 cosetes importants, no? Com pot ser, una és el compliment de la normativa, que a través del depòsit del paper, pues, complim normativa. Una altra és la seguretat, no? Perquè sabem que aquestes empreses que ens certifiquen, pues, tenim la seguretat de que el paper va a on correspon. Després destacaria també la confidencialitat, vale? Perquè tenim eixa recollida i el paper ja queda totalment en mans de professionals. El respecte al medi ambient, no? Perquè el paper l'agafem, l'entreguem i les empreses el que fan en ell és, pues, reutilitzar. Entonces, en tot això, pues, mantenim també eixa respecte al medi ambient.
I ja, per últim, quizá, a lo millor, pues, la certificació, no? Pues que ens donen aquest paper que certifica que tot aquest procés de recollida i destrucció de material pues, es porta a bon terme. La veritat és que per als empresaris, jo crec que avui en dia que tenim que complir moltíssimes normatives, pues, esta és una de les que és fonamental i bueno, pues, des d'Empalt seguirem treballant per a que això ho puguen tindre al seu abast tots els anys. No, ens trobem un any més en les instal·lacions de TEDMA, junta Empalt i la regidoria de serveis públics, per a dur a terme l'activitat de destrucció de documentació, de paper de les empreses, d'una forma pues, legal i certificada, sobretot, per a que estigui tot molt controlat. Empalt, un any més, pues, recolza aquesta activitat als seus empresaris i l'Ajuntament d'Algemesí i este equip de govern, qualsevol cosa que siga beneficiosa per als empresaris d'Algemesí, donarem suport. Correcte, doncs és una activitat que ja portem fent uns quants anys i bueno, és un benefici sobretot per a les empreses que al llarg de l'any han anat acumulant tot el paper sensible que al final doncs, n'hi ha que donar-li un procés de destrucció adequat i bueno, doncs, donem l'oportunitat de fer una jornada i vindre així per a que la gent pues, deposite el paper i després es fem com a empresa certificada, emitim un certificat de que aquest paper ha seguit un procés de destrucció verificat, segons llei, en el que podem assegurar que la confidencialitat d'aquests datos queden totalment destruïts. Este tipus d'activitats faciliten el dia a dia de les empreses de la ciutat. Al voltant de 380 xiquets han participat enguany en el concurs literari que cada any organitza l'associació Alberto Tortajada i en el que han participat 5 escoles de la ciutat. La Fundació Alberto Tortajada ha lliurat els premis del 6è concurs literari dedicats a xiquets i xiquetes. Enguany han participat 5 escoles de la ciutat en diferents cursos de primària. Així han estat els CAES Blasco Ibáñez, Verge del Pilar i Carme Miquel, així com 2 noves incorporacions a este concurs, Ribalta i Cervantes. Al centre de Polivalent es van reunir tots els participants, més de 380 xiquets, en este concurs en el que la Fundació pretén continuar la tasca d'Alberto Tortajada. Un concurs en el que pretenen que xiquets i xiquetes escriguen sobre un tema concret i presenten les seues redaccions, una forma d'incentivar l'escriptura i la lectura. Això portem ja 6è any, es comença l'any 2018, i bueno, l'estratègia de la Fundació de l'Alberto Tortajada és intentar que els xiquets adquirisguin pues, més cultura, les mostra la fi social, és això, és fer activitats culturals i educatives a persones o famílies o xiquets de famílies més humildes. El que han fet enguany és obrir un poquet aquest sostre de cristal i hem aguardat a 5 col·latges. L'any passat eren, o els altres anys eren 3 CAES i enguany seran 3 CAES i 2 CEIPs, perquè crec que tan bo és per uns com per altres aquesta inclusió uns en altres. I bueno, l'estratègia és intentar forçar la maquinària del col·le, gràcies, també això és gràcies als professors i professores, perquè s'han volcat, ajuden els xiquets com se teu de redactar, els ensenyen algunes tècniques, es diuen, en fi, que tenen que anar a l'espai en les faltes d'ortografia, també pues, d'alguna manera incentivem el valencià, perquè el valencià és l'assignatura encara pendent que tenim ací, en la nostra regió, pese a ser València. ¿Vale? I bueno, el que fem és premiar un poc més si està en valencià, molt poquiu, però aquest esforç que fa, no? Perquè fan un esforç al fer això. I el que sí que vull dir és que el professorat, vamos, meravellós, és el millor que tenim en el GMSI i probablement en gran part d'Espanya, perquè a part de que són de col·legi CEIPS, pues, són molt professionals, estan molt incentivats i motivats i s'han volcat en els xiquets en què cada any vaig a millor i, de fet, les redaccions de l'any 2018 en aquestes ja no tenen res que veure.
Es van repartir premis en cadascuna de les categories segons el curs escolar dels alumnes, que amb molta il·lusió arreplegaren el seu regal. A més, també es van sortejar regals entre tots els participants i es van repartir uns detalls a tots els menuts. Fou un matí de festa en el que no va faltar la música del tabal i dolçaina i l'animació per a tots els xiquets i xiquetes. L'acte va comptar també amb la presència de la regidora de Cultura i Educació, Carmina Gómez, així com d'altres membres de la Fundació. Es pretén continuar amb este concurs que permet als menuts mostrar tota la seva creativitat literària. Esta fundació va ser creada a principi del segle XX per l'algemesinenc Alberto Tortajada, recuperada amb la democràcia, amb la constitució d'un patronat que responia als ideals del seu fundador. Ara torna a agafar força i obrir-se perquè els algemesinencs coneguen la seva tasca. L'Escola Pia ha eixit a la Xopera per portar endavant la cloenda d'un projecte educatiu sobre natura que han treballat durant algunes setmanes a les aules. És un projecte que ja porten molts anys treballant. Els alumnes del Col·legi Sant Josep de Calassanç han celebrat les activitats de cloenda del projecte d'aprenentatge Clean Nature Day. Es tracta del final d'una activitat de 6 setmanes de duració, en la que els alumnes tenen la possibilitat de conèixer el seu entorn i dotar-los de les ferramentes per a cuidar d'ell i prestar així un servei a la comunitat. Doncs després de 6 setmanes de treball a l'aula, tots els nostres alumnes ixen a diferents llocs naturals per a viure en primera persona el que hem treballat sobre la cura del medi ambient. Gràcies a l'ajuda de l'Ajuntament i a la col·laboració avui en concret de les famílies, realitzem diferents activitats que els xiquets els agraden moltíssim. Així, els alumnes del cicle d'infantil han gaudit d'una activitat a l'àrea recreativa de la Xopera, en la que han treballat sobre el terreny totes les activitats que han realitzat a l'aula. En les aules fem unes dinàmiques de treball, com són en últim lloc les festes de l'aprenentatge, en les quals al llarg d'aquestes 6 setmanes de treball els alumnes han preparat han treballat les diferents disciplines de treball, com són les matemàtiques, les tres àrees d'educació infantil, i han contribuït a fer activitats reciclades, com és uns jocs d'encertar, en materials que són residuals, residus que al final no volem, ells els porten al col·le, treballem, també les diferents assignatures de matemàtiques elaborem en els continguts seriacions, coses que en la natura ens ajuda a treballar els conceptes matemàtics de lectoescriptura i que són al final acordes a l'edat dels xiquets d'infantil. Durant 6 setmanes els alumnes de tots els cicles han treballat al voltant d'aquest projecte desenvolupant diferents dinàmiques d'aprenentatge. Tenim unes dinàmiques que els alumnes tenen que buscar com uns minis, que són unes mascotes xicotetes, i cada una d'elles té una missió. En el cas d'una d'elles, treballem unes activitats de cooperatiu, que és una destresa que se diu comparar i contrasta. Comparem unes imatges que estan contribuint a millorar el nostre planeta i unes altres que estan perjudicant-lo. En aquestes els xiquets veuen les diferències i al final de totes les dinàmiques veuen que està en la nostra mà i que jugant hem aconseguit aprendre i contribuir a millorar l'entorn, en aquest cas la Xopera. I aquests minis els han fet veure que el lloc on ells viuen està tot cuidat, no n'hi ha papers en terra, i al vindre així ells han vist que n'hi ha papers en terra, les coses no estan bé, i finalment veurem que està en la nostra mà ajudar al planeta. Entre els objectius d'aquesta activitat es busca conscienciar a l'alumnat de la importància de cuidar de l'entorn natural i que les persones tenim un paper molt important en la cura del medi ambient. Conscienciar a l'alumnat i a les famílies, sí, de que la natura és la nostra casa i l'hem de cuidar. És el futur. El que pretenem en tot això és obrir les portes de les classes a paratges naturals i conscienciar als alumnes i a les famílies de que està en la nostra mà contribuir en la natura, reciclar i des de les primeres edats fomentar aquesta col·laboració i aquesta cura de l'entorn. Els alumnes del cicle d'infantil han gaudit de la cloenda del projecte Clean Nature Day a l'àrea recreativa de la Xopera. No obstant això, els alumnes d'altres cicles, com primària i secundària, han finalitzat el projecte en altres espais, com el Bosc de Ribera, el marge del riu Magre i la planta de tractament de residus i reciclatge de Guadassuar. L'historiador Carmel Ferragut ha presentat a la Biblioteca Municipal el llibre Entre Verins, un anàlisi de crims i càstigs des de l'edat mitjana fins al present.
L'agrupació de l'Ullal Cultural ha acollit la presentació del llibre Entre verins, crims i càstig des de l'edat mitjana fins al present a la sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal. Aquest llibre està escrit per l'algemesinenc Carmel Ferragut i José Ramón Bertomeu. Es tracta d'una publicació que endinsa al lector en la història dels productes tòxics i revela els seus secrets ocults i els seus trets canviants alhora materials i polítics. Així, analitza 6 casos concrets d'enverinaments en els que es convida al lector a reflexionar al voltant de la complexitat del món tòxic actual. Carmel Ferragut, professor titular d'Història de la Ciència de la Universitat de València, membre de l'Institut de la Universitat López Piñonero i un dels autors, ens explica com va sortir aquesta publicació. És una, tant l'altre autor, José Ramón Bertomeu, com jo treballem junts a València, a un institut d'investigació que fem història de la ciència, entre altres coses, i els dos hem treballat, jo des de l'edat mitjana, que és l'àmbit en el que me sol moure, l'àmbit cronològic, ell ho fa més en el món contemporani, però hem treballat moltes coses relacionades amb les intoxicacions, amb l'ús dels verins i altres productes tòxics i les conseqüències que això ha tingut al llarg de la història, no ho sé, problemes de tot tipus i també crims, no? L'ús criminal del verí. I pensàvem que això podia tenir una component atractiva, no? Per al gran públic, perquè nosaltres pensàvem en fer un llibre que arribara, que eixira de l'acadèmia, que és on estem habituats, a un públic molt més ampli, i per això pensarem que aquest tema, que té aquest component, no?, novel·lesc i d'intriga i de crims i, tot, i passió i tot això, podria tenir bona, i ho farem. Junt a Carmel Ferragut l'acompanya José Ramón Bertomeu, catedràtic d'Història de la Ciència de la Universitat de València i també membre de l'Institut Interuniversitari López Piñonero. Junts han elaborat una publicació on els verins i les intoxicacions, intencionades o accidentals, són els protagonistes. A veure, clar, depèn. Si parlem de l'edat mitjana, per exemple, els casos que així portem ja, el primer crim és amb baladre, que és una flor, una planta que tenim així a la vora i que és tòxica i que s'ha emprat en usos medicinals, però també criminals, no? Però, sens dubte, el producte estrella és l'arsènic. L'arsènic és el rei dels verins. S'ha utilitzat en totes les èpoques perquè això és indetectable, no fa olor, no té gust, no té, i se pot emprar molt fàcilment, no? Llavors, en diferents formes, l'arsènic ha estat, n'hi ha altres, no? Després parlem també de l'ús del plom, per exemple. A vegades un ús accidental, un ús que industrial potser, però que acaba convertint-se accidentalment en un tòxic, i bé, bueno, n'hi ha molts, de fet n'hi ha molts productes. No són utilitzats des del punt de vista químic que tenim avui, perquè clar, no, per nosaltres abans del segle XVIII no hi ha química estrictament, no? Llavors ells utilitzen uns productes però d'una manera diferent de com ho faríem lògicament ara, no? Durant l'acte de presentació es va comptar amb Nel Otraver, catedràtic de secundària, per a introduir aquesta publicació i, sobretot, destacar les seues parts més importants. Bé, és un llibre molt interessant que bàsicament tracta de dos eixos o dos temes paral·lels, que són, per una banda, el tema de l'enverinament, dels verins, les substàncies tòxiques que s'han emprat al llarg del temps, i la història, com ha canviat, sobretot en els últims 5 segles, que és el que el llibre tracta de mostrar a través de 6 casos històrics que s'han investigat, els autors han investigat aquests casos, i bàsicament mostren la complexitat que té el problema de determinar si un crim ha sigut per enverinament o no, i com, malgrat que la ciència ha avançat moltíssim, un poc el problema vital no s'acaba de resoldre. L'agrupació de l'Ullal Cultural ha sigut l'encarregada d'organitzar aquesta presentació a la sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal. L'agrupació de l'Ullal Cultural ha sigut l'encarregada d'organitzar aquesta presentació de la sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal i continuarà així la seva llavor de promocionar la cultura a la ciutat d'Algemesí. També Esquerra Unida ha organitzat la presentació del llibre a la huelga del periodista Enric Llopis a la Biblioteca Municipal.
La sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal acollí la presentació del llibre A la huelga, militància i lucha de classes en València, 1975-2022, d'Enric Llopis. El llibre relata biografies i conflictes laborals en què van participar sindicalistes durant 4 dècades, com Antonio Pérez Collado, Catalina Socias, Maxi Moro i Nicol Comes, Mamen Soler, Vicent Mauri, Ximo Jordà, Ventura Montalbán, Glòria Martínez i Alberto Guerrero. Ja jubilats, van estar empleats en diferents sectors com el tèxtil, l'automobilístic, l'educació, l'ebenisteria o l'àmbit rural a l'Horta de València. Pues son les biografies i els retrates de 10 persones que van estar participant en vagues i en el moviment obrer dels anys 70 i el seu recorregut militant fins a l'actualitat. I jo crec que se pot considerar un llibre de memòria històrica i penso que és molt important que no es perguen les arrels i la memòria d'aquestes persones com a exemple per a les generacions actuals. A l'acte que organitzava Esquerra Unida del Gemesí, que va ser presentat per Fina Machí, compta amb la presència de l'autor Enric Llopis i de Vicent Mauri i Ventura Montalbán, històrics sindicalistes valencians. Vicent Mauri es va afiliar a l'STEP en 1985 i des d'aleshores ha tingut càrrec de diferents responsabilitats, com ser el portaveu fins a la seva jubilació el 2022. Ventura Montalbán milita des de fa molts anys en Comissions Obreres del País Valencià i actualment és el seu secretari de Migració i Cooperació. Home, per a mi és una gran alegria i damunt la presentació que anem a fer que organitza Esquerra Unida i en dos dels protagonistes del llibre i una tercera persona, Fina Machí, que podia estar inclosa en el llibre, perquè hi ha 5 homes i 5 dones, que per mi era molt important que no se perguera la memòria de la lluita feminista i obrera. Enric Llopis és periodista i des de 2008 col·labora habitualment en les diferents seccions del periòdic Rebellion.org. Durant una dècada ha simultanietjat el seu treball professional en gabinets de comunicació institucionals amb la col·laboració en mitjans alternatius del País Valencià, com ara l'Avanç, l'Accent o Radio Clara. És autor, junt a Manolo Monoreo i Héctor Illueca, del llibre Per Europa i contra el sistema euro. I com cada any, el Nadal arriba al Gemesí de la mà de la Caixa Rural amb el sorteig de targetes, 20.000 euros repartits en targetes de 100 euros que aniran als comerços de la ciutat. La Caixa Rural del Gemesí també ha celebrat el Nadal entre els seus socis i clients amb el tradicional sorteig que cada any realitza l'entitat. Les cistelles que abans es repartien entre socis afortunats per una carrossa de Pares Noels han donat pas a un sorteig de 200 targetes de 100 euros per a gastar en els comerços adherits a l'entitat bancària. Amb esta fórmula encetada en la pandèmia, Caixa Rural pretén ajudar a tots, tant als clients i socis com als comerços. 20.000 euros que es quedaran en els comerços de la ciutat. Sí, així és. La nostra festa sempre arranca en el sorteig tradicional de Nadal que ve fent Caixa Rural des de sempre. Inicialment se feia, recordeu, la cabalgada aquella que se feia, una carrossa, els Papa Noel, els Pare Noel, anaven les estes per les cases. Bé, va vindre el Covid, vam fer una actualització de la festa i vam intentar en allò també ajudar el comerç local. I des d'AXA i des d'Empal sempre ens han agraït que les cistelles de Nadal se convertiren en targetes que els usuaris poden gastar en els comerços del Gemesí. I això incentiva el comerç local. I entonces, clar, on siga apoyar al poble i recolzar el poble, pues ahí està Caixa Rural. Entonces, hem quedat en esta iniciativa. Així que tal vegada no és tan cridaner el tema d'eixir en els Papa Noel, en els Pare Noel, però bueno, de veres que tots sapien que se reparteixen 100 targetes, que tots els socis poden ser agraciats, són 100 euros, 200 targetes, 20.000 euros, que rodaran per als comerços de la localitat i que se poden gastar en tot tipus de comerç. I res, i que en això comencem el Nadal en el Gemesí.
Com sempre, el sorteig en el Saló d'Actes de l'edifici de la Caixa Rural va comptar amb molta afluència de gent, ja que en finalitzar el sorteig també rifen regals entre els assistents. Un sorteig molt nadalenc que també va comptar amb la presència de l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez. Durant aquests dies, els agraciats amb alguna de les 200 targetes rebrà una telefonada de la Caixa Rural. I en l'apartat esportiu els contem la inauguració de les noves pistes d'esquaix amb un partit inaugural amb dos jugadors internacionals. La ciutat d'HMSI ja compta amb noves pistes d'esquaix, unes instal·lacions que el club d'esquaix d'HMSI demandava des d'anys enrere. Per tal de presentar les noves pistes al públic en general, s'ha celebrat un partit inaugural entre dos dels millors jugadors espanyols professionals d'aquesta modalitat, Iker Pajares, 21, al rànquing mundial, i Bernat Jaume, 55, al rànquing mundial. Des de la regidoria d'Esports valoren aquestes noves instal·lacions i la importància per a una agrupació que el club d'esquaix del HMSI, que compta amb jugadors destacats que estan aconseguint títols importants. La veritat és que s'han fet unes instal·lacions pues, de lo millor que n'hi ha avui dia en la Comunitat Valenciana. La veritat és que molt orgullós com a regidor d'Esports que s'hagin aquestes instal·lacions remodelat, perquè li feia falta, portava molts anys. La veritat és que és un orgull per a nosaltres, com hem dit, perquè el club Squash, que és un club que està creixent dia a dia, té gent campiona d'Europa, campiona d'Espanya, i la veritat és que molt content. Per al club d'Squash del HMSI, aquestes instal·lacions suposa poder comptar amb un espai en el que desenvolupar la seva activitat social, esportiva i formativa d'aquest esport. Cal destacar que el club d'Squash del HMSI compta amb jugadors destacats com Adrià i Ernest Revert. Vale, pues sí, a veure, avui celebrem el partit inaugural en motiu de la inauguració de les pistes. Entonces, jugaran primerament un xoc Ernesto Revert i Adrián Revert, que són els dos campions absoluts 2022 i 2023 de la Comunitat Valenciana, i ells faran un xoc del partit inaugural. I després vindrà el partit fort, que serà entre Iker Pajares, que està al 20 del món, i Bernat Jaume, que està al 55 del món. Són dos jugadors professionals, són de Barcelona els dos, i res, se dediquen al món de l'esquaix i són professionals en el rànquing que vos he comentat. A veure, la veritat és que pues, per nosaltres és el tot perquè tenim unes instal·lacions d'acord amb pues, les necessitats que teníem i que ara mateix tenim, i la veritat és que ara mateix en aquestes instal·lacions pues, bueno, podem fer qualsevol cosa, tots els entrenes, tornejos, de tot. O sigui que per nosaltres és una gran notícia poder tindre això. Abans del partit inaugural, els germans Adrián i Ernest Revert s'enfrontaren en una exhibició d'un joc en el que Ernest Revert es va imposar al seu germà. Tot seguit el partit inaugural, Iker Pajares es va imposar per 3-1 a Bernat Jaume. Les noves instal·lacions compten amb 3 pistes totalment remodelades i aptes per acollir tot tipus de competicions, tant autonòmiques, nacionals com internacionals. Per altra banda, també s'ha creat un espai davant les pistes en les cúbiques grades. Així mateix, totes les instal·lacions s'han acondicionat i compten amb climatització per tal de poder gaudir d'aquest esport durant tot l'any. A pocs dies de Nadal, l'ambient nadalenc ja es respira als carrers. Dissabte passat, l'Entid ens ho va recordar amb la seva tradicional cercavila. L'Escola Musical de Tabalí Dolçaina d'HMSI ha omplit els carrers de la ciutat de l'esperit nadalenc en la celebració d'una cercavila i audició de Nadal. Els professors i alumnes d'aquest centre d'educació musical centrat en els instruments del tabal i la dolçaina es van donar cita al carrer Jaume I per donar inici a una cercavila que va recórrer els diferents carrers de la ciutat i aprofitant el pas per les diferents places per realitzar una xicoteta actuació davant del públic assistent en aquell moment. Així van recórrer el carrer Albalat fins a la plaça Auditori José Moreno Gans, seguint pel carrer Sant Dionís, carrer València i plaça dels Àngels. A continuació seguirem la cercavila pel carrer València fins a la plaça Major i plaça del Carbó. Finalment continuarem pel carrer Verdeguer, carrer Valdoví per finalitzar al carrer Jaume I. En aquesta cercavila, els participants, a més d'interpretar peces tradicionals per el tabal i la dolçaina, aprofitaren l'ocasió per interpretar diferents Nadales.
I acabem amb més música nadalenca, concretament amb el concert de l'Orquestra de Cambra de la Ribera a la Basílica de Sant Jaume. Amb ells ens despedim i els desitgem unes bones festes. Adeu. L'Orquestra de Cambra de l'Orquestra Simfònica de la Ribera ha donat la benvinguda a les festes de Nadal amb un concert a la Basílica de Sant Jaume. El conjunt d'instruments de corda, composat per violins, violes, violoncels i contrabaix, han interpretat un repertori de peces inspirades en l'època nadalenca. Al concert celebrat a la Basílica, l'Orquestra Simfònica va estar dirigida pel seu director, Vicent Ferragut, i van estar acompanyats pel sopranista Rafa Quirant, el qual va posar veu a les diferents obres. L'Orquestra Simfònica de la Ribera és una agrupació que va néixer en l'any 2008 amb l'objectiu de ser un centre d'aprenentatge i tècnica i la pràctica orquestral i cambrística per a joves de la comarca de la Ribera.